Quina festa és avui? Avui és Sant Miquel de Maig. Sant Miquel de Maig. Avui és Sant Miquel de Maig, pa nosaltres. I això què significa? Tanto sabem. Nosaltres, per nosaltres, Sant Miquel és el patró del poble. Entonces, tot el que siga Sant Miquel, per a nosaltres és bo. Avui fan la missa de 8, perquè els metges a les 8 del matí, ara a les 8 de la tarda, i els que són devotos es donen el... Hay que no espere del santo arcángel Así. conseguir su protección. Ahí no será. Por entrar, las paredes se cubrió, pero se los... Ah, sí, pues vale. Y els porcs de sol no dijeron. Què significa esta festa per al poble de Llíria? Pues una de les més importants, ja que és el patró. Molt bé. I Encara que la gent de Llíria puja avui més que el dia 29. El dia 29 venen més forasters. O sigui que realment la gent, el dia de la devoció és A avui. veure, com avui, i com fa la bendició també del terme, a veure si n'hi ha gent. Molt bé. A quina hora fan la bendició del terme? Pues la missa és a les 8, només acabar-se la missa. Igual es costa mitja hora, no sé el que es costarà avui, però la fan ràpida. Després de la missa. No ho has vist mai? No. Pues queda. Avui ho veuré. T'agradarà. La meva dona s'enfadarà amb mi, però bueno. Sant Miquel? Què és el Sant Miquel de Maig? Sant Miquel de Maig és la festa que la Iglesia dedica a la aparició de Sant Miquel. El 8 de maig la Iglesia celebra la aparició de Sant Miquel. En tots els santuaris de Sant En Miquel. tots els santuaris. I en el cas concret de Llíria, avui és festa religiosa en Llíria. Catòlica romana. Fa dues festes, la festa de l'aparició i la festa de la dedicació. La festa de l'aparició és el 8 de maig, que la Iglesia celebrava la festa de l'aparició de Sant Miquel i la festa de la Mare de Sant Parat. La festa de la Mare de Sant Parat, fins fa uns anys, era el 8 de maig. I ho ha trasladat al segon domingo de maig, però sempre ha sigut el 8 de maig. I que han de contar una anècdota que no vull que la grafis.